En Cliu al call jueu. Hi havia una vegada un follet molt entremaliat que es deia Cliu. Li encantava viatjar. I un dia se'n va anar cap a Girona per visitar el call jueu. Rondant pels carrers, es va trobar la seva amiga Berta. Després de saludar-la i amb moltes ganes d'aprendre, li va preguntar si coneixia l'antiga llegenda del call jueu. «I tant que la conec», va contestar la Berta. Resulta que fa molt de temps hi havia una dona que ajudava els jueus, però un home li volia fer mal. La Berta li va explicar que era tan dolent que la llegenda no es pot escriure. «Si l'escrius, et caurà una maledicció», li va dir molt seriosa. En Cliu es va quedar blanc i mut. Havia estat prenent apunts. La Berta estava molt preocupada pel seu amic. Només se li acudia una manera d'arreglar aquell embolic: esborrar els apunts d'en Cliu. Però no tenien cap goma. Com ho farien? Van pensar que podien anar a una papereria a comprar una goma, però ni en Cliu ni la Berta no tenien diners. I després de rumiar-hi força estona, van córrer cap a l'Ajuntament. Allà, un funcionari molt trempat els va deixar una goma. Per fi, en Cliu va poder esborrar la història. «Ja puc tornar a parlar!», va cridar alleujat. Després de l'espant, en Cliu i la Berta van seguir la seva visita pel call jueu. Tot passejant entre carrers, en Cliu va aprendre moltes coses. A l'hora de dinar, els dos amics es van acomiadar i en Cliu se'n va tornar cap a casa amb una nova aventura a la butxaca.